El juny de 1983, fa més de 40 anys, i uns mesos abans que TV3, ETV Llobregat, la més nostra de totes, va fer la seva primera emissió. Durant els primers anys van anar fent emissions esporàdiques mentre es buscava un lloc estable on ubicar el centre emissor i millorar també la senyal de televisió. Va ser el 21 de setembre de 1986 quan va iniciar les seves emissions regulars i sense interrupcions. A poc es va anar consolidant en programes i notícies de proximitat, inicialment a Esplugues de Llobregat. Un punt significatiu en la història de la cadena va arribar l'any 1995, quan va informar de primera mà dels successos al conflicte dels Balcans. Dos equips de l'emissora es van desplaçar a Sarajevo per portar els aliments recollits a Esplugues de Llobregat. La televisió s'aniria consolidant i el 2001 va engegar el nou centre emissor, que va permetre l'extensió de la cobertura. El 2003 es van inaugurar les noves instal·lacions, molt més àmplies i modernes. Si ETV va ser una de les primeres televisions comarcals de Catalunya, l'any 2006, amb la concessió de la TDT local, va obtenir la tercera millor puntuació de tots els projectes de televisions locals presentades a Catalunya i, com no, el millor projecte per al Baix Llobregat. L'expansió es va consolidant. ETV va incorporar altres mitjans, com un grup de comunicació audiovisual. L'any 2007 es crea E-Digital, el primer diari digital del Baix Llobregat. Aquell mateix any, ETV, amb tot un conjunt de televisions d'arreu de Catalunya, van crear dues noves plataformes de televisió privades, Televisions Digitals Independents, TDI, i l'Associació de Mitjans de Proximitat, AMP. El 2008, conjuntament amb altres emissores, crea el grup d'emissores de ràdio, Emissores Catalanes Audiovisuals de Proximitat. L'abril del 2010 va néixer el setmanari 30 graus del Baix Llobregat i l'Hospitalet. També existeix des del 2013 la pàgina web de la cadena. Recentment ha creat el grup ETV Terramar amb canals de referència al Baix Llobregat, Garraf, Penedès, Tarragona, Tarragonès, Alt Camp i Conca de Barberà. En parlem tot seguit amb el nostre convidat. Som-hi, comencem. Benvingudes i benvinguts a un nou programa d'Avui una resposta, 12a temporada. Avui, com heu vist ja en el davantal, parlarem d'aquesta casa, de TV Llobregat. I amb què ho farem? Qui millor per fer-ho que el seu director, Frederic Cano. Benvingut. Gràcies. Frederic Cano és periodista, és director i fundador de ETV Llobregat i també és president del grup de televisions digitals independents. Bé, la història és llarga, són 40 anys i els hem de fer en 50 minuts, per tant, intentarem anar veient tots els temes principals, diguem-ne, d'aquests 40 anys i també anirem intentant repassar algunes imatges d'aquest llarg període d'història d'ETV. Frederic, tot comença el 1983. Abans comentàvem que els anys acabats amb 3, i després ho anirem veient, tenen sempre molta importància en ETV Llobregat. No sé el per què, però cada any, 83... Has fet expressament o no? No. 83, 93, 2003, 2013 i 2023. I 2023, per tant, tots han tingut un punt important. Ho anirem veient. Tot comença el 1983. I com comença tota aquesta aventura, aquesta història? Bé, jo sempre explico el mateix, és a dir, estem aquí gràcies a que jo no soc massa bon estudiant, estava estudiant periodisme i sempre dic el mateix, i faltava molt la classe. Vull dir, no anava un dia, un altre no anava... I l'any 83 va haver un professor, i aquell dia no vaig faltar a classe, perquè si no, aquesta tele, com la coneixem, podria haver una altra, però no hi seria. I aquell dia vaig anar a classe. I llavors un professor va dir que es podia fer televisió amb un aparell que es venia a la revista Nueva Electrònica de l'any 83 i que venia d'Extremadura. No sé, aquell dia estava a classe i com el tema de la imatge a mi m'ha agradat molt, perquè des de l'any 71, amb una càmera de corda, jo sempre he anat gravant
des de pel·lícules amateurs. Doncs, bueno, vam dir, per què no fer una televisió, no? Llavors, bueno, vam comprar aquest aparell i vam fer les primeres proves el juny de l'any 1983, que com a molt, s'ha de dir clar, com a molt ens van veure 200 persones a la rodona, perquè era un aparell molt senzill. No, diguem-ne, no donava per massa... No, però bueno, va ser allò... Però va ser l'inici. Correcte. Aquell moment va ser molt important perquè d'allà avui estem aquí. Vull dir que per mi és un dels moments claus en el que arrenquem la televisió que avui en dia coneixem. Tot s'ha de dir, perquè sempre m'agrada explicar-ho, que si no hagués sigut gràcies a una entitat d'Esplugues, avui no estaríem aquí tampoc, perquè vam començar, però en aquella època, l'any 83, les televisions eren perseguides per la Guàrdia Civil i clausurades, no? I, tu ja saps que jo també soc de l'Espluga Viva, també dels fundadors, i llavors la televisió va néixer dintre de l'entitat Espluga Viva, que si no fos perquè ells ens van ajudar des dels primers anys, doncs tampoc estaríem aquí. Per tant, jo diria que hi ha dos moments, és el dia aquest de classe i l'Espluga Viva, que sense ells tampoc estaríem aquí. Perquè els primers anys, com tu saps, començar una cosa i sense diners, perquè tot s'ha de dir, ningú de nosaltres teníem recursos econòmics com per muntar una tele. I no hi havia cap mecenes, tampoc? No. En aquella època... Això no hi ha sigut mai. Mai ha sigut. En els 40 anys mai hi ha hagut mecenes. I llavors hi ha un llarg periple en el que aneu buscant llocs des d'on emetre. Clar, perquè en aquell moment, primera, com he comentat abans, la Guàrdia Civil anava perseguint i clausurant allà on trobaven un emissor, no? I, per tant, vam fer gestions amb una entitat d'aquí, Esplugues, que tenia uns locals macos, i no va voler arriscar-se perquè tenia por que vingués la Guàrdia Civil a clausurar els equips. Llavors, vam anar fent emissions esporàdiques des de diferents punts, fins que, no em preguntis l'any perquè no me'n recordo, el restaurant Barra d'Or de Finestrelles ens va deixar emetre des d'allà. Llavors ja teníem almenys un punt, que vull dir que anàvem allà un dia a la setmana, instal·làvem, emetíem i recollíem. Això també significa un esforç extra, no? Després, més tard... Crec que feia un programa mensual, és possible, o setmanal? Sí, un programa mensual, que a més, perquè el veiés la gent, també el passàvem al Robert Brillas. És a dir, el Robert Brillas, un dia al mes... Com si fos un documental. Exacte, perquè els recursos que hi havia eren els que hi havia. A partir d'aquí vam anar a casa allà a Finestrelles, també, perquè la col·locació de Finestrelles és ideal. No anàvem al barri de la Plana perquè no ens hagués vist ningú. No, Finestrelles perquè és un lloc estratègic per poder emetre. I totes les antenes miren cap a Finestrelles, miren cap al Tibidabo. Llavors sempre buscàvem llocs per allà. Llavors una persona ens va deixar instal·lar-nos a casa seva i allà va ser, jo diria que la primera vegada que d'una manera estable pujàvem els continguts. Anàvem amb una cinta i pujàvem i els pinxàvem. Però almenys l'antena estava col·locada, que és que si no fins a aquell moment teníem que anar muntant i desmuntant antenes. Perquè llavors tot això funcionava amb cintes. Sí, clar, això era... Estem parlant de l'any 83, per tant no hi havia res. Cinta de VHS o no, com es deia, Betamax, no? Sí, primer hi havia la Betamax i després va ser el VHS que va arraconar, diguem-ne, aquest Betamax. Alguns, si hi ha algun jove mirant-nos en aquest moment, diran aquests de què parlen. Exacte. De què parlen, no? Si et sembla, anirem intercalant algunes imatges. Crec que tenim unes imatges diguem-ne, del que eren les primeres caretes d'inici de programació i les podem veure en un moment.
Bé, aquestes imatges que estem veient... Bueno, eren de l'època. Són de l'època. Exacte, comparada amb les d'ara, no tenen res a veure, però tenen un valor sentimental i històric important, no? El que m'agradaria veure, si el realitzador ho pot posar, és la revista, és a dir, la revista de retalls. Tu recordes, no, aquesta revista? Sí, que me'n recordo, sí. Perquè per mi aquella revista és la clau, no de la nostra, sí, de la nostra història també, no? La clau on es veu clarament que nosaltres teníem una vocació, l'any 83 hi ha una vocació comarcal. Aquí l'estem veient. Aquí la tenim. Que vam posar TVC, val? Clar, això ho vam tenir que treure perquè això és Televisió de Catalunya, però és que en aquell moment no existia. No existia, exacte. Per tant, nosaltres ja en aquell moment, l'any 83, la nostra visió era de televisió comarcal. Per què? Perquè econòmicament una televisió d'un poble només és insostenible. Llavors aquí aquesta revista explica ben bé quin era el nostre objectiu en aquell moment. No vam poder fer la televisió comarcal perquè, a part que estàvem perseguits per la Guàrdia Civil, el mateix Generalitat deia no feu soroll, no parleu de comarca, parleu del poble només, feu televisió d'Esplugues... Tot eren moments molt difícils encara en un franquisme molt recent. Aquesta revista és una revista local d'aquí d'Esplugues i és una mostra també que la televisió ja hi era i amb el projecte, diguem-ne, que tenia en ment de tirar endavant. No sé si hi ha alguna altra imatge d'alguna altra revista que també sembla que parla de vosaltres. Parlem dels Tresos, no? 1983. Aquesta revista demostra que vam néixer en aquell any, abans que TV3. A l'any 93 també tenim una revista. 10 anys després. 10 anys després, en el que fem per primera vegada una gran gala, que va tenir molt d'èxit, una gran gala de presentació dels nous programes d'ETV. Llavors, en aquesta revista es veu clarament també el pas endavant que havíem fet en 10 anys. Trobeu la imatge, la poseu, companys, quan pugueu. Nosaltres anem avançant. Sí, exacte. Nosaltres continuem parlant. Bueno, i si vols et començo els altres... No, anem per pas. Anem seguint a l'ordre cronològic, anem a dir. Jo també m'he avançat una mica amb aquesta revista perquè encara estem als primers programes. Els primers programes... Tu destaques molt els concursos que es van fer en aquell temps. També tenim unes imatges que, si ens les volen anar passant mentre les comentem, que són imatges d'uns concursos que es van començar a fer que van tenir un cert ressò important. Aquest, per exemple, que és del 1900... No, això és quan... No, però comentem-la, ja que la tenim aquí. Aquí és quan nosaltres, amb l'Ajuntament d'Esplugues, que també ens va ajudar molt, ens va deixar l'edifici Banesto. Primer ens va deixar un despatx molt petitó, després vam agafar tota la planta de dalt i finalment vam agafar... Aquí surts tu, uns quants anys més jove. Uns quants anys més jove, sí. Aquí hi ha gent que suposo que deus recordar. Sí, això és el Ricardo, que era el nostre tècnic en aquell moment, i vam agafar fins a 2 plantes de l'edifici, fins que el van enderrocar. Aquest era el primer, Xavier Aguilera, va ser el primer. Va ser el primer periodista d'ETV. Desgraciadament, molt jove, va morir. I, mira, en Manel Martí també, que avui en dia també està amb nosaltres. I el Set i Fora, aquest és un concurs de llengua catalana que va tenir molt d'èxit. Era complicat, perquè tot ara és molt més fàcil fer qualsevol cosa. Jo ho veig, no? I quan et planteges en aquestes imatges i veus realment l'esforç que feia la gent, doncs d'un-i-do, perquè també en aquella època, no és com ara, hi havia molt de col·laboradors, gent que volia aprendre, gent que volia saber com funcionava la televisió i comptàvem amb moltíssima gent col·laborant. Tenim, ara quan acabi aquestes imatges, que són una miqueta de l'època aquesta, l'any 1987, aquestes que van passant ara, són imatges de concursos. Aquest del 1990, del Telequinto. Sí, el Telequinto, que això avui dia encara es juga al quinto, a segons quins pobles. Sí, això, home, i tant. No, però aquí nosaltres ho fèiem. Igual que vam fer un concurs, que no sé si sortiran o no les imatges, que regalaven bicicletes, regalaven de tot. Sí, crec que també surt. Un que tenia, diguem-ne, els regals eren importants per l'època. Exacte, no eren coses així. No sé si era aquest. Aquest és el de llengua. Aquest és el de llengua? Sí.
ho vam fer amb el Departament de Normalització Lingüística. Jo diria que és el primer programa d'aquest tipus que es va fer aquí. També és important, doncs, això, veure la vostra implicació amb la llengua, també. Sí, bueno, nosaltres ja vam néixer... Com una televisió catalana de llengua i continguts. I ho seguim sent, encara que a vegades hi ha coses que es passen... Però... Aquest potser és el de les regals, o l'1 més 2? Sí, aquest, 1 més 2, sí. I, bueno, jo crec que també havia canviat la implicació dels comerços. És a dir, ara tu vas a un comerç i li dius, escolta, vull fer un concurs i regala'm una bicicleta per regalar-la i, noi, això costa molt. En aquella època tot era més fàcil. Sí, més complicat perquè no tenies mitjans, però la implicació dels comerços, de la gent, era molt més gran. Bueno, era una mica els inicis una altra vegada de tot plegat, diguem-ne, de la cultura popular, de les festes majors, diguem-ne, arrelades al poble, tot, esclar, el comerç també se sentia com més col·laborador, més obligat a col·laborar. Sí. Aquest és un altre... Punta i dispara, que també, veus, el Josep Lobato, aquest va acabar a la Sexta, bueno, hi ha 4, és a dir, va fer concursos molt importants, passa que va agafar una malaltia i ho va tenir que deixar tot. Però, bueno, va ser una persona que a nosaltres ens va ajudar molt a evolucionar, tenia molt de nervi, molt de ganes de fer coses. Això és el que fa falta moltes vegades, no només aquí, sinó a les entitats, que falta nervi. Però aquest va ser un noi que ens va ajudar moltíssim. Tenim un altre programa que m'agradaria comentar perquè és una miqueta el programa pre la clau de la nostra història. Si ens passen les imatges, en seguida veuràs de quin es tracta. A veure, home, aquest per mi... És un dels millors programes, potser, eh? Hi ha gent que em va dir que era millor que el programa de TV3 d'Història de Catalunya que va fer a l'època. Vam fer, em sembla que 96 programes. No vam arribar als 100 perquè no hi havia prou recursos. Però 96 programes de la història de Catalunya, per mi aquest va ser programa estrella. I m'agradaria tornar-lo a fer, és a dir, tornar-lo a repetir. Ara l'estem, precisament amb els 40 anys, l'hem posat en antena, encara que, com veus, és format 4:3, que ja no es porta. Però és un programa interessant perquè no té, evidentment, és atemporal, perquè parla de història de Catalunya i jo deia que és una mica pre el que ara fem, que és la clau de la nostra història. Exacte, sí. Diferent, perquè aquí sortíeu a l'exterior. I vam recórrer tot Catalunya. Retalls, que és el mateix nom que aquella revista. Sí. El mateix nom que aquella revista que hem vist abans. També heu fet, evidentment, heu dedicat molta feina als informatius, als programes de debat. Informatius, un cop vam començar amb en Xavi Aguilera, no sé, no recordo els anys, ja no els hem deixat de fer mai. Vull dir que informatius és el pilar del nostre sentit, no? I després temes de debats, programes de tertúlia, hem fet molt tipus de... Hi ha gent que porta a col·laborar amb nosaltres. Quants anys portes tu? Jo porto, mira, ara m'ho poses en safata perquè he volgut remarcar una mica el meu ego, també, i he fet un petit recull dels programes amb els quals he col·laborat a ETV Llobregat i que també serveixen, mira, 2005-2010, cal parlar de llengua. I també serveixen per veure la meva evolució, veieu? Dreta-esquerra, una mica més jove. Tots ens fem grans, no? Aquest del 2011 era Raons de pes. Hosti, mira, d'aquest no me'n recordava, el nom. Aquest van fer, em sembla, 10 programes i parlaven també de les raons de pes per un estat independent. Ara sí. Van ser 10 programes. Sí. Aquí també continua ulleres diferents, color diferent, de camisa negra, per això. Els anys passen en tots. Aquest 2011-2012, això és l'inici de l'Assemblea Nacional Catalana i l'inici del procés. Això van ser uns programes sobre la marxa cap a la independència, que, per cert,
ETV Llobregat va ser l'única televisió que ho va emetre en directe a Lleida. A Lleida, correcte. Des de juny... Doncs anàvem a fer l'11 de setembre, però ja TV3 va agafar la pau. Allà ja teníem... Aquí, quan vau venir el mes de juny, encara no ens feien gaire cas. No, exacte. Després ja sí, ja... Aquest és el primer programa del Vull una resposta. O sigui, d'aquest que estem fent ara, octubre de 2012, 12 temporades. Aquesta és la dotzena temporada. Sí, per tant, portes una pila. Tu, el Josep Pons, la Magda, la Meri... Quants anys, eh? Quants anys acumulats de joventut acumulada. Aquest és Catalunya segle XXI. Vam fer 40 programes, vam fer d'aquests. Van durar del 2018 al 2019. Explicàvem temes de com podia ser la Catalunya del segle XXI. La clau de la nostra història, que vam tenir dues èpoques, una el 2007-2010, i després l'hem reprès amb en Víctor Cucurull, i aquest ja és la careta actual, diguem-ne, del Vull una resposta. S'ha fet molta feina, Jaume? Que s'ha fet molta feina, S'ha fet molta feina, evidentment. Entre tots ho farem. Exacte. I així funcionen les coses. Quan la gent s'hi posa, doncs les coses funcionen. Escolta, anem a parlar d'un tema cabdal, que és el tema de Sarajevo. Com comença tot això, que acabeu anant allà en ple conflicte dels Balcans, som el 1995? A veure, nosaltres venim d'on venim, no? I jo sempre dic que, com diu en Raimon, qui perd els orígens perd la identitat. I, per tant, tenim uns orígens. Aquests orígens, com he comentat abans, venen de l'Espluga Viva, dels anys que vam fer un grup ecologista, de la solidaritat. Per tant, dintre nostre hi ha allò de la solidaritat. Ara anem veient imatges. Correcte. Això és tots els aliments que es van recollir, no? Sí, exacte. I, evidentment, quan va passar allò de Sarajevo vam dir, ostres, nosaltres hem de fer alguna cosa, tenim un mitjà de comunicació, no ens podem quedar simplement en informar. I a partir d'aquí vam llançar la campanya Esplugues, es van recollir molts aliments, i com la gent... Tu parlaves amb la gent i la gent està, i actualment també els hi passa, molt... Diuen, vols dir que això arriba? Vols dir que això arriba? Sí, això hi ha molta gent que desconfia d'això. I llavors nosaltres ens vam comprometre amb el poble d'Esplugues en què si recollíem almenys un camió, doncs acompanyaríem els aliments. Això no va ser així. No ho vam poder acompanyar perquè era un problema, el camió tenia que sortir, vam dir, doncs llavors un grup va anar... Això que estem veient, disculpa, és Sarajevo ja, això. Sí, això és allà. I llavors un equip va anar amb Pallassos Sense Fronteres i la Montse i jo vam anar per lliure. Vam anar amb avió fins a Split i després vam entrar en un camió que ens van robar, tota una història d'aquelles que passa el que passa en els llocs que passen, no? Però almenys vam poder arribar allà per demostrar que no havien arribat. No havien. No havien, per això he matitzat que no havien arribat. O sigui, la desconfiança de la gent està justificada. Sí, total. Quan vam tornar aquí és quan vam començar a indagar, i resulta que segons havien problemes per arribar per les nevades a Sarajevo. Nosaltres havíem entrat en un camió, per tant, finalment ens van muntar, com si diguéssim, una nova caravana i llavors va anar un altre equip a acompanyar el camió on estaven els nostres aliments. Tot això són filmacions vostres? Sí, això és quan arribàvem. Sí, va ser... Però així tot, deien, no, els camions no poden arribar per les nevades. No és cert. Nosaltres vam entrar en un camió, que era complicat, evidentment. Vam passar... Vau tenir, més enllà del robatori aquest, vau tenir algun problema més? Sí, ens van empresonar. O sigui, es van enganxar. Ens van enganxar, ens van tancar, ens van amenaçar, I això per què? Una tortura psicològica hi havia allà.
Bueno, doncs perquè... Que veníeu de fora, no? Bueno, i sí, també ens van revisar la càmera, menys mal que jo la portava a la mà, a la càmera, i vaig estar a punt de disparar-la perquè... per defecte professional, no? I no ho vaig fer, perquè ens van revisar les imatges. I si jo arribo a disparar i surten imatges de les instal·lacions, encara estaríem allà. Però ens van tenir, amenaçar, que no sortiríem d'allà vius, molta pressió psicològica. Al final, com el nostre guia, l'intèrpret, era de la ONU i va poder parlar amb no sé qui, al final ens vam deixar anar. Però, al final dius, tenies por, al començament sí, després ja ho assimiles tot. Per tant, entenc moltes vegades que hi ha gent que diu, hòstia, en una situació molt complicada, que acabes assimilant. Jo crec que el cos humà està preparat per assimilar moltes coses. És que si no, segurament no es podria viure. Això que estem veient ara a Ucraïna i a Gaza, doncs dius, com pot aguantar aquesta gent? Doncs no aguantes perquè... Al final ho assimiles, Però, jo crec que hauríem de fer alguna cosa a la societat perquè tot això no passés. Exacte. Però ja ho veus, estem parlant de l'any 95, imagina't. L'any 95 i després ve l'altre, Ucrània... Continua exactament igual. Crec que aquestes imatges tenen molt de valor, també. Sí, però, és que sentimentalment per nosaltres va ser un... Sentimentalment i també... Sí. Un valor periodístic, No sé si ha sortit la imatge d'aquell home arrasant així, amb les mans esteses, amb un cementeri, un camp de futbol tot ple de tombes, no? És que era impressionant, impressionant. Jo crec que és com molt important que una televisió local, comarcal, en aquells moments local, en aquells moments local encara, doncs s'atreveixi a fer això. Jo sempre dic el mateix, és a dir, arriba un moment que si et compromets, jo si ara agafo un compromís amb tu s'ha de complir. I nosaltres en aquell moment vam dir a la gent d'Esplugues, escolta, no, aporteu que nosaltres certificarem. Per tant, teníem que anar. Llavors, Llàstima és que vau certificar que no havia arribat. Després vam certificar que ja van arribar. Anem avançant una mica. El 2001 comenceu a estendre una mica la cobertura. Sí. És a dir, fins ara, diguem-ne, sou, per dir-ho d'alguna manera, una televisió local, encara, però a partir d'aquí ja Pallejà, Molins de Rei, altres poblacions ja reben també el senyal d'ETV. Sí, perquè com a la política, sempre dic el mateix, quan parles d'aquests temes, és dir, les lleis sempre van enrere de la societat, no? En el nostre cas també. Llavors, nosaltres estàvem prohibits, després tolerats, érem alegals, primer il·legals, després alegals. Llavors va haver un moment en què es va veure que ja hi havia una certa apertura i vam dir, intentem créixer en aquell objectiu que l'any 83 era la televisió de la comarca. I com en aquest moment érem més tolerats, vam aconseguir arribar a un acord amb l'Ajuntament de Molins i ens vam instal·lar a la Torre de Pallejà. Encara dius, la Torre de Pallejà està a mitges entre Molins de Rei i Pallejà. A partir d'aquí ja donàvem la senyal a Molins, a Sant Andreu, arribava a Cervelló, Ballera no arribava en aquella època. I a partir d'aquí és quan comença la nostra expansió de cobertura, perquè hi havia la tolerància, perquè les lleis prohibien, però va començar a tolerar-se per part del govern de la Generalitat i el de Madrid. I a partir d'aquí ja venen les concessions i ve tota una altra etapa que si vols... El 2003 ja feu unes instal·lacions, ja. No són aquestes? No. No són aquestes? El 2003, que acaba en 3, també. Acaba en 3, i el 2003 feu noves instal·lacions. S'enderroca el Banesto i ens quedem en una situació una mica complexa, perquè no teníem plató. Finalment arribem a un acord amb uns propietaris d'uns locals, de Montsensit de Verdaguer, i allà instal·lem la televisió. El 2003 fem la inauguració d'aquell plató, que per nosaltres també va ser... Mira, aquestes són les imatges. Aquestes són les imatges de preparant tota la festa de... Això és del 93? Això és... No, 2003. 2003. Inauguració del... Inauguració dels estudis de carrer Mossèn Cinto
Mossèn Zito Verdaguer. Sí, els recordo perfectament. Vam fer tota una festa, van venir autoritats de la comarca, d'Esplugues, i va ser una nova etapa de... Mira, aquí hi ha tota la gent que va venir, i va ser un canvi... Aquí va començar Retalls, és a dir, més o menys és l'època en què iniciem tota una sèrie de programes, com un altre programa dedicat a la gent gran, que es deia Gent d'ahir, gent d'avui, el programa Retalls, un programa que també em va agradar molt, perquè a mi el tema de la muntanya i tot això era el Forma de Vida, un programa que es deia Forma de Vida, i aquí va ser un canvi important, perquè vam començar a fer continguts molt més diversificats. Cal dir que aquests estudis la gent des del carrer veia del plató, diguem. Sí, clar, la gent esperava. Com Catalunya Ràdio, que es veuen des del carrer. Té la seva avantatge, que a mi m'agrada, que es pugui veure, però alhora la llum que t'entra dona aquesta blavositat que... Aquí tenim l'alcalde de l'època, diguem-ne. Sí, el Palacín, l'alcalde de Sant Feliu, en aquella època, i un membre del Consell Audiovisual de Catalunya. Sempre heu tingut bona relació amb els ajuntaments d'aquí de la comarca. Feu un programa, que és Panorama Municipal. Panorama Municipal és un programa en què venen els alcaldes i llavors hi ha trucades telefòniques a la gent que li vol consultar o fer una queixa. Feu amb el d'Esplugues, però també amb... Sí, ara actualment s'està fent Sant Feliu, Esplugues, el Papiol, Cervelló... No vull deixar-me cap, Bé, uns quants d'aquí de la... A part del d'Esplugues, que és l'històric, Aquí el presenta és la Magda Gómez, que també... Que també està des de sempre. No et sabria dir si 30 o 35 o des de tota la vida. Vull dir que... I són programes que, evidentment, es fan en directe. Es fan en directe i participa... I llavors hi ha preguntes de la gent. Vull dir, la gent pot preguntar a l'alcalde directament. La gent truca aquí i llavors li passem la pregunta a l'alcalde o l'alcaldessa i a partir d'aquí responen. A veure, és un programa que estava molt bé. Jo recordo l'època del Palacín que tots els serveis municipals veien el programa. Perquè quan algun ciutadà feia una queixa, el dia següent els serveis municipals anaven a mirar allò abans de que passés alguna cosa. Els agafés preparats. Exacte, no? Ara estem veient imatges de programes que heu anat fent. Aquest és el Picalletres inicial, diguem-ne. El Picalletres... Després la careta canvia amb els Picalletres més moderns, més d'ara, diguem-ne, no? I aquí van sortint, aniran sortint programes que Ecs i pastissos també, va tenir molt d'èxit també. És que hi ha tants que ara aquest no me'n recordava tampoc, jo. Vull dir que al final... Quan hem anat fent el recull, jo també he quedat una mica meravellat perquè no recordava tampoc. Jo el que sí que recordo és que quan has fet la presentació i has començat a llegir tot el que hem fet, m'he espantat. Sí, bueno, perquè, esclar, tu ho vas fent i no te n'adones del que estàs fent. Tot això, no? Clar, has parlat de CAP, has parlat de TDI... Això també va ser molt important en el seu moment, les eleccions municipals, quan TV3 no donava, o trigava molt a donar resultats de les poblacions petites. I des d'aquí, des de TV, ja donàveu aquests, pràcticament, amb molta rapidesa. Amb molta rapidesa. Sí, no, i les eleccions municipals per nosaltres és la joia de la corona. És un moment en què... Per una televisió de... Tothom està pendent de tu, no de TV3, I aquest és un programa també on, a nivell comarcal és important, perquè han passat diputats, parlamentaris, alcaldes, alcaldesses... És un programa de... A l'ull al dia, no? Sí, que ara el tornarem a començar una altra època a primers de gener. A primers de gener tornarem a recuperar aquest programa que tenia força audiència. Bé, aquí tenim una altra persona, aquest que ha passat ara. Un altre històric. El Josep Pons. Està des del primer dia, vamos. Això també fa goig, que vol dir que hi ha un feeling entre l'emissora i la gent que ha col·laborat. Sí, que tots plegats ens hi sentim còmodes treballant aquí.
El 2006 aconseguiu la llicència. Sí. Va ser un moment complicat, perquè me'n recordo, com jo també estava a l'Associació de Televisions, me'n recordo que moltes vegades els polítics et feien tibotejar, de dir, potser no la tinguis, la llicència. Jo sempre els deia, bueno, jo si no la tinc, cap problema, jo no penso a pagar. Si jo no la tinc, qui més dret té a tenir-la al Baix Llobregat? Però ja van haver moments, jo ho dic ara aquí, que estàvem pendents d'un fil, nosaltres. Quan dius tu una tele, després de 2.600 quants anys. Les influències, etc., poden més de vegades que la feina feta. Al final van valorar que realment havien fet una bona feina. Van valorar la feina feta. Perquè, clar... Vau ser els primers, diguem-ne, d'aquí del Baix. Primers del Baix Llobregat i els tercers de Catalunya com a projecte. Catalunya, que vull dir, tercers de tot Catalunya és molt important. Jo crec que després dels anys del 2006 ja portàvem, 23 anys. Exacte. 23 anys d'experiència, no? Per tant, difícilment se'ns podia negar una llicència de televisió al Baix Llobregat, que és el que ens hi vam presentar, no? Llavors continueu fent passos endavant i arriba aquesta associació, no? Aquestes televisions digitals independents de proximitat. Exacte. Nosaltres vam crear aquesta associació perquè ja havíem tingut experiències prèvies i les diferents associacions que s'havien creat havien fracassat per temes polítics, normalment, perquè tothom tenia, com si diguéssim, una etiqueta. Llavors, TDI es crea sobretot amb la idea de que totes les televisions siguin amb més població, com nosaltres, o sigui una petitona, com podria ser Pirineus, o Ripoll, no petita, Ripoll és gran, però té 22.000 habitants, la comarca, no? Per tant, la filosofia era que tan important era una televisió gran com la nostra, com una televisió petita com podia ser de 22.000 habitants de Ripoll. Jo crec que això ha sigut la fórmula de l'èxit. I per això ara, no sé quants anys fan ja, però si va ser el 2007... Hauria de ser d'aquesta època, no? El 2006, 2007, no? Sí, per tant, ara d'aquí poc farem, 18 anys. Doncs, la filosofia de que... És que jo sempre he pensat, escolta, si el gran ajuda el petit i el petit es fa més gran, també m'ajudarà a mi. És a dir, tots creixem conjuntament, no? Aquesta frase d'en Ballester de entre tots ho farem tot. Entre tots ho farem tot. Per mi és un pilar fonamental. Quantes televisions hi ha en aquest... En aquests moments, doncs mira, si a Catalunya són 21 televisions, només hi ha 3 que no hi són. Estem parlant de televisions privades, sempre, eh? Sí, sempre, privades. Privades, sí. És una associació de televisions privades i que aquest programa l'estarà passant Pirineus, Ripoll... Intercanvieu programes entre aquestes televisions. Això és la força, és la suma de tothom. Sí, perquè, esclar, un programa ja no es limita al seu àmbit comarcal, sinó que s'expandeix també per tot el país. Exacte. Aquest programa es veurà a tot Catalunya. Per què? Per l'existència de TDI. Si TDI no existís, ens quedaríem al Baix Llobregat, cosa que ara no. Però això ja vindrà després. Hi ha molta gent, també. Hi ha molta gent al Baix Llobregat. 800.000 habitants. El 2008 creeu també un altre grup, un grup d'emissores de ràdio. Sí, en aquell moment, a veure, a TDI, un grup de televisions en el que cobrim tot Catalunya i Andorra. Llavors es posen a concurs ràdios i el nostre objectiu és dir, ostres, anem a aconseguir almenys les 4 capitals i farem unes emissores catalanes audiovisuals de proximitat. Creem l'empresa... Això és un projecte, encara. No, ara ja no. Ara ja no ho és. Ara ja no. No és perquè quan ens vam presentar, doncs només ens van donar a Girona. Clar, llavors ja no té sentit. La nostra idea era fer una emissora a tot Catalunya. Llavors els donants a Girona, només, doncs el projecte aquí cau i et quedes en Girona. I ja està. I aquí ens hem quedat. O sigui que aquest, jo no diria que és fallit, però sí que ens quedem només amb la capital de Girona. Pot ser fallit, però no per culpa vostra. No, home, si ens haguessin donat les capitals ara tindríem una ràdio catalana, en català, a Catalunya.
Anem a un altre 3, el 2013, aquestes noves instal·lacions, no? Exacte, sí, sí. Nosaltres, mira, el 2013 vam estar intentant negociar on estàvem i jo sempre dic les coses, és a dir, una cosa que se't complica, al final et porta en un benefici i en aquest cas no es van posar a tiro els que estaven, ens llogaven els locals, fins del 2003 al 2013, i vam trobar aquests locals, que per mi, aquesta amplitud... Això és molt diferent d'on estàveu abans. Exacte. I l'alçada que té és molt important per un mitjà de comunicació. Llavors, doncs mira, del fet que no ens ho volien arreglar el preu i era una època complicada, bueno, és que sempre està complicat. Totes ho han sigut. Quan algú parla de crisi, dic, però si sempre hem estat. Una crisi eterna, no? Exacte, jo sempre les he viscut totes. Per tant, bueno, i llavors vam veure aquests locals, vam posar d'acord amb el propietari i vam instal·lar i vam fer tot això. Allà passeu d'un plató petit que teníeu a aquest plató mitjà, diguem-ne, mitjà, però que els que ho estem veient és força gran, diguem-ne, i amb més, també més dependències. Ara estem muntant el segon plató. Però, bueno, et deixo que el guió el marquis tu. Ara ens estan passant també imatges ja d'aquí, diguem-ne, no? Correcte. Les imatges d'aquest nou... Ara que veus, aquests equips ja són obsolets, Ja estan canviats, perquè això, evidentment, aquí tenim en Josep Pons, doncs, evidentment, això canvia constantment. És que és un problema. Tu veus una càmera de televisió i està funcionant i ja no la pots fer servir perquè dona gra, i aquest gra, tu ara imagina't veure la tele com la veiem fa uns quants anys, amb una mica de granet. Això ja no ho pots passar. I l'any que ve estem obligats a emetre en HD, per llei. És a dir, el febrer s'ha d'emetre totes les televisions en HD. Això representa inversió en... Sí, nosaltres ja ho estem fent aquí, però a Garraf, Penedès i allà baix no. Per tant, representa inversió, un altre cop. Parlem de Garraf Penedès, ara has introduït una mica el tema, o sigui, arriba un moment que ETB acaba creant un grup, que és el grup ETB Terramar. Correcte. Què significa ETB Terramar? Mira, si em preguntes què significa el nom, t'ho explico. Pots explicar el nom i què significa el projecte, que ja és un projecte real, un projecte... Sí, nosaltres... Aquí tenim, per exemple, la zona d'emissió. Actualment, això aquí viuen 5,5 milions de persones. Agafa els llocs més poblats. Clar. Llavors, nosaltres, donat que el propietari de Mediterrània 4TV, Alfons Llorenç, es deia Llorenç, que va morir, no saben què fer la família amb aquestes antenes de Garraf, Penedès i Tarragona, li proposem comprar-los, ho accepten, les comprem i a partir d'aquí ens extenem cap al sud. És a dir, des del Baix Llobregat cap a Garraf, Penedès i cap a Tarragona. Creem una empresa per comprar això, que es diu Canal Costa Catalana. Llavors, ara ve allò de Terramar. La reflexió és dir, ostres, sí, Canal Costa Catalana és molt maco. És maco. Però i la gent de Vilafranca? Per exemple. I la gent de Martorell? I la gent de Terra Endins? Llavors... No se sentirien representats amb això de Costa Catalana. I llavors li vam posar Terramar, que molta gent ho lliga amb Sitges. Que és la televisió de Sitges? No, no és la televisió de Sitges, perquè allà tenen Jardins Terramar, el Festival Terramar, sinó que el concepte de Terramar és perquè, que se senti identificada la gent de Vilafranca i la gent de Cubelles, que tothom pugui identificar-se. El mateix passaria amb Baix Llobregat. La gent de Martorell no li parles de platja perquè no en tenen de platja, ni Olesa, ni Abrera. En canvi, Viladecans, Gavà, Castelldefels, per això el nom aquest. I d'aquesta manera estem arribant ja a l'actualitat. Vull dir, estem arribant ja a aquest any 2023 i com que estem a punt ja d'acabar l'any, doncs vol dir que ja anirem cap al 2024. Què projectes, realitats ja o mitges realitats? Nosaltres aquí veig que hi ha 3 logos. Doncs, aquest any ens han donat la concessió de Barcelona. Per tant, en aquests moments, ETB, com a grup,
té 4 televisions. Barcelona, Baix Llobregat... Barcelona seria Barcelona ciutat. Barcelona... El que passa que les zones no es poden... Es veurà Barcelona, la Costa del Maresme, els Vallesos... Allà on t'arribi. Exacte. Vull dir que és Barcelona capital, però no és el mateix. Com a ETV també arribem a Barcelona, però la gent de Barcelona no té... Molta gent no la té sintonitzada. Té sintonitzada la de Barcelona. Nosaltres som del Baix Llobregat. Llavors, en aquests moments, Barcelona, la televisió de Barcelona, la televisió del Baix Llobregat, Terra Penedès i Tarragona, això fan 5,5 milions de persones. Que hem passat d'una lliga de poble a una lliga superior. Sí, aquests 40 anys, des dels inicis aquells, amb aquell aparell rudimentari, una caixeta blanca, a 200 metres només, doncs Déu-n'hi-do el canvi, han sigut 40 anys, però Déu-n'hi-do el canvi. Ara el nostre objectiu fonamental és donar-li forma a tot això. Donar sentit a les 4 televisions, que cada una ha de ser independent i alhora amb un missatge conjunt. Amb això ja estem treballant. Hi haurà, suposo, programes que seran conjunts i després la idea és fer programes a cada lloc. La televisió local pot fer fins a un 25% de cadena. Per tant, farem un 25% de cadena, o sigui, aquest programa es farà en cadena, ja s'està fent en cadena, però s'incorporarà a Barcelona i altres, sense superar el 25%. I després tots els programes de proximitat que farem a Tarragona, Garraf Penedès, que ja s'estan fent. Que, com sempre dic, al sud tenim el nostre pilar, que és Sant Joan Enric Vidal, que viu a Vilafranca, al costat de casa teva. És qui ens porta tot el tema d'entrevistes i això. I bé, la idea del 2024 és donar forma a tot aquest conjunt de les 4 televisions, que no és fàcil, però, ideològicament tenim el mateix. I haurem d'esperar el 2033 per tenir, com que ha d'acabar amb 3, per tenir alguna cosa... Sí, jo crec que farem abans. No, l'any que ve el que farem és realitat el projecte, perquè ja ve del 2023, és a dir, quan algú parli quan ETV agafa la freqüència de Barcelona és el 2023, però el 2024 serà la consolidació d'això, i fins al 2033 ens haurem d'esperar. Ens haurem d'esperar. 2033 ja tindrem uns quants anys nosaltres, ja. Bueno. Potser encara hi serem per aquí. Possiblement, possiblement, però espero estar ja més a segona línia, jo, i que ho vagin fent aquesta joventut, que jo crec que ho poden fer millor. Que són els que ho han de fer. Exacte, sí. Doncs moltes gràcies, en Frederic Cano. Gràcies a tu. Per nosaltres és un plaer, poder haver fet aquest programa parlant dels 40 anys d'ETV, perquè també ha sigut sempre un plaer treballar per aquesta televisió des de fa tants anys. No cal dir que us desitgem tots els èxits del món, perquè en part també seran els nostres. Exacte, és el que anava a dir. No hi ha èxit si no és la suma de tots. Molt bé, doncs, darrer programa de l'any. Doncs la frase de la setmana d'avui seran uns versos de Roc Casagran que ens serviran per desitjar-vos que tingueu un bon Nadal. És Nadal i pensaré en tu. Pensaré a pensar-te cada dia, que ets tu qui em fa com soc i potser ignores que sense tu no hi ha Nadal possible. I avui, a pocs dies de Nadal, més que qualsevol altre dia, marxem amb el pensament posat en la nostra gent, que és tota la que pateix la repressió, la presó i l'exili. Tornarem el dilluns 8 de gener. Que tingueu un bon Nadal i, com sempre, molt bona feina.